Cada cop que en tu em miro, cada cop que t'escolto torno a tu, confio en tu. Si hi ha alguna mirada, si hi ha alguna paraula de bondat, és en tu i ve de tu. I la mirada reposa sobre meu i les paraules tenen posader. Canvien les mirades, canvien les paraules i són paraula que mena Jesús.